I dissabte tindrem una nova gala dels Premis Comtessa Maria de Luna, que premiarà diversos poblans. Estos guardons tracten de reconèixer la labor social dels diversos veïns i veïnes de la Pobla. Les categories que es premiaran seran mèrit social, mèrit cultural, lletres i divulgació, pedagogia i coneixements i el Premi Ambaixador. La gala serà este dissabte en la Casa de la Cultura a les 7 de la vesprada. Es transmetrà en directe pel senyal de TDT i el canal de YouTube de Telepobla.